partir del momento que el juez Pablo Llarena ha vertido opiniones a Carles Puigdemont y los cuatro consejeros, tenemos una justicia. El procés judicial que s'està donant en aquests moments a Espanya vulnera el nostre dret a un jutge imparcial. Allò que fa el senyor Comín per nosaltres és embolicar una mica més. Un poco de paciencia, eh?